L'educació és un dret, és un servici públic per al bé comú i no els interessos de les empreses privades. El que han mostrat els últims governs és que estan sotmesos a les polítiques d'Europa i de la Troika. Podem parlar del Plan Bolonia del Partit Socialista, on fa que les empreses privades entren en les universitats i no sols això, sinó també comença una separació de classes, ja que quan acabes de fer el grau, l'antiga llicenciatura, o tens molts diners o no vas a poder pagar un màster. Pots demanar un crèdit, però tornem així en poder afavorir els bancs, que és el que estan fent tant el Partit Socialista com el Partit Popular. Per a parlar de la llei verd, de la LOMQE, després ja entrarem més detall en això, nosaltres anem en contra perquè és una llei classista, conservadora, sexista, partidista, centralitzadora i ens oposem a qualsevol llei d'aquest tipus que és retrògrada i per supost una llei que té en contra de tota la comunitat educativa.